El recinte de l'Institut Joan Triadú llueix més que mai aquest curs. El motiu és que el centre de Ribes de Freser ha engegat per primera vegada el servei comunitari i una de les propostes que es va oferir als alumnes de tercer d'ESO era fer-se càrrec de l'enjardinament. Un projecte que ha comptat amb el suport de la Fundació MAP, que, per exemple, els hi ha cedit unes bicicletes velles. Després de netejar-les, els nois i noies les han posat a punt. Per donar-li forma, es van tallar una bicicleta per la meitat i per deixar-ho clavat. I llavors es va pintar amb vernís o pintura d'òxid per protegir-ho tot. La Fundació MAP fa anys que impulsa un projecte per la sensibilització envers les persones amb discapacitat en tots els àmbits. Perquè els alumnes coneguin la discapacitat i que la entenguin i que l'estimin, no? tal com és. Per què en el MAP? Per dues raons principals. Una, per treballar amb la gent de l'entorn i fer comarca. I després, doncs, perquè els nostres alumnes participin també d'això, de tenir un institut, doncs, una mica més bonic i enjardinat tot plegat, eh? L'experiència és molt enriquidora pels alumnes. Fa molts anys que estic aquí a Ribes i aquest projecte m'agrada perquè faig hort amb la Sandra Barea i m'agrada molt. Les dues institucions no descarten dur a terme més col·laboracions en un futur.